iniciativa CatLab sorgeix a partir d'una necessitat que es va detectar per part del govern d'ajuntar i fer col·laborar els agents que estan treballant al territori amb visió d'innovació social digital. A partir d'aquí es crea el programa CatLabs l'any 2016, el novembre de 2016, i que dibuixa un seguit d'iniciatives que es van desenvolupar a partir de l'any 2017 i les que hem anat concretant aquest mateix any 2018. El balanç per nosaltres és molt positiu perquè dintre de la dificultat d'obrir una línia nova com és obrir la participació del ciutadà a el que és els processos d'innovació, no és una proposta senzilla. Hem treballat amb aquest poc temps força, hem detectat els agents que hi ha en el territori, hem començat a treballar amb ells i a fer que entre ells treballin, que també és important, i en aquests moments el que ja hem incorporat tots els temes, els processos d'innovació, la metodologia d'innovació, dintre de projectes molt més grans i propostes molt més grans, com són els PECs territorials i la convocatòria que sortirà just abans de Nadal o immediatament després. Els camps d'innovació són un instrument com qualsevol altre, però que s'ha demostrat que és eficient per treballar reptes del territori. Durant uns dies es concentra la quadruple hèlix, la comunitat de quadruple hèlix d'un territori per tal d'intentar treballar el repte que s'ha definit prèviament o que durant el camp d'innovació es defineix. Aquesta participació o contribució de la quadruple hèlix en el treball o identificació fins i tot de reptes de col·lectius locals o d'un entorn, d'un àmbit territorial, serveix per fer participar la ciutadania, les empreses, les universitats i la mateixa administració pública en el disseny de les polítiques públiques. Els fruits que se'n treuen són que donen una visió a l'impulsor d'aquests reptes que es treballen en el camp d'innovació, una visió fresca amb noves alternatives que potser el dia a dia no permet arribar-hi. Les contribucions són de persones que provenen d'àmbits molt diversos, que fins i tot no es coneixen entre ells, però que tenen algun vincle o fins i tot no en tenen cap, però donen una idea totalment diferent a la que puguin tenir els tècnics de l'administració, de l'empresa o de la universitat que estan cada dia treballant en un àmbit concret. El fet d'incorporar, per exemple, un ciutadà particular, un jubilat, un aturat o qualsevol, un mestre de casa o així, i donar importància a la seva visió sobre aquell repte és un avantatge que crec que és important d'explorar. La riquesa i l'avantatge que té treballar amb aquest tipus de metodologies innovadores és que s'obre l'administració a la ciutadania i es facilita la participació del ciutadà en el disseny de les polítiques públiques, no només com a destinatari d'aquestes, sinó en el procés de disseny d'aquestes mateixes polítiques. De manera que no confiem i esperem que en la difusió de programes com el programa CatLabs i iniciatives d'aquest tipus, el que intentem és facilitar eines a l'administració per obrir-se a la ciutadania, i no només a la ciutadania, sinó també, com dèiem, a les empreses, a les universitats i als altres actors del territori, i ser permeables a les aportacions que es puguin fer des de l'àmbit extern a la mateixa pròpia institució.